El PSC va presentar oficialment la seva llista electoral el passat divendres en un acte a la masia de Can Borrell. Vanessa Muñoz Fernández i el seu equip van presentar també el projecte amb el que pretenen assolir l'alcaldia el 28 de maig. Muñoz Fernández creu que és el moment de donar un tom al municipi i canviar la manera de fer política. Bé, nosaltres afrontem aquesta campanya amb molta força, molta empenta i també il·lusió, i amb un projecte clar, que és que s'ha de donar el tom al municipi, s'ha de canviar la forma de fer política. S'ha de fer una política útil, que és el lema de campanya, i una política útil significa una política en què no es cerqui la divisió, en què no es cerqui l'enfrontament, una política centrada en el municipi, perquè d'això va el 28 de maig, de municipi i de les persones que amb ell hi viuen, amb les seves coses, amb els seus problemes, i resoldre els problemes de la gent. És fer una bona gestió municipal i fer una gestió municipal que pensi en el futur, però que també pensi en l'actualitat i en els problemes reals de la gent, i això ho aconseguim si treballem i si veiem i vivim els problemes de la gent des del carrer, des del terra. La candidata també va voler referir-se al compromís que han signat Esquerra i CUP amb l'ANC de no pactar cap acord de govern amb el PSC. Vanessa Muñoz va dir que és la foto de la vergonya i que si Esquerra i CUP posen el focus en la independència de Catalunya és ella qui no vol pactar cap tipus d'acord amb ells. Bé, jo ja vaig parlar en el seu moment que per mi era el no debat, i allà hi havia la complicitat no d'aquests dos senyors, sinó també de tots 4 candidats a l'alcaldia, i em va semblar un gest de poca elegància política. I la foto aquesta sí que la vaig veure per xarxes, que era Esquerra Republicana i l'alcaldable per la CUP. Per mi és la foto, jo li dic la foto de la vergonya, realment. Perquè també et dic una cosa, si realment aquests dos senyors es presenten a l'alcaldia i el seu objectiu, el seu focus principal resideix en la independència i la sobirania de Catalunya, és que sóc jo la que no vull pactar amb ells. Perquè per mi, presentar-me a aquestes eleccions com a alcaldable és estar centrada només i exclusivament en el municipalisme, en Arenys de Munt i les persones que amb mi conviuen. Per tant, és que no podem lligar. Sóc jo la que no vull pactar. Si aquest és el seu objectiu, no és el mateix objectiu que tinc jo. És impossible que governem plegats.